La relació de Barcelona amb les epidèmies ve de lluny i van impactar de manera molt forta al llarg del segle XIX. Les pèssimes condicions higièniques no van fer més que multiplicar els seus efectes. Les més greus foren les epidèmies de febre groga del 1821, la de tifus el 1870 i una successió d'epidèmies de còlera al llarg de tot el segle XIX. En alguns casos, i per mirar d'aturar els contagis, les autoritats sanitàries van ordenar abandonar la ciutat i per als qui no tenien on anar, es va instal·lar un campament sanitari amb tendes militars a la muntanya de Montjuïc. L'altra cara de la moneda, però, la trobem amb la determinació de 3 dones, les primeres estudiants de Medicina de Barcelona, de Catalunya i de tot l'Estat, l'Helena Maseras, la Martina Castells i la Dolors Aleu, aquesta darrera la primera dona en aconseguir una llicenciatura a Espanya. No sense entrebancs, van haver de demanar un permís reial per accedir a la Facultat de Medicina i els primers dies anaven acompanyades de personal de seguretat per evitar possibles aldarulls. La facultat es trobava a l'actual seu de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya, un edifici situat dintre del recinte de l'antic Hospital de la Santa Creu, entre els carrers Hospital i del Carme de Barcelona. L'edifici alberga un dels amfiteatres anatòmics més espectaculars d'Europa. Per aquestes sales hi va fer classes en Santiago Ramon i Cajal. Però, tornant a les primeres dones estudiants de Medicina, mireu quin enrenou es va crear a la premsa de l'època. L'any 1878 va aparèixer aquest article a la publicació Diario Médico. Mucho trabajo costaría a las alumnas de medicina familiarizarse con los cadáveres en las salas de disección y luego ir a su casa a cumplir sus labores. Y afegeix, con los rebordes de las uñas teñidos de sangre y algunos miasmas en las narices, les aconsejo que no dejen sus múltiples labores, que no les faltarán camisas que planchar y que remendar, o hijos a los que prodigar sus cariñosos cuidados. Y acaba tot dient. Y la que no se conforme con esto puede coger e irse a fregar, porque la mujer nunca servirá para ejercer la medicina y mucho menos la cirugía. Déu-n'hi-do. En qualsevol cas, la relació de Catalunya amb la medicina ha estat tan prolífica que ha donat grans noms, com ara en Francesc Pi-Guillem, pioner de la vacunació contra la verola, el cirurgià Moisès Broggi i la seva inestimable tasca durant la Guerra Civil Espanyola. Tant es va implicar que el mateix Ernest Hemingway s'inspira en ell per a retratar els metges a la seva novel·la Per qui toquen les campanes. En Josep Trueta i el seu original sistema per a tancar ferides, el ginecòleg Santiago de Xeus, l'Antoni Caralps, qui faria la primera extirpació de pulmó amb càncer a tot l'Estat l'any 1945, en Josep Maria Gil Vernet, altrament conegut com el rei dels transplantaments, la seva obsessió arribà al punt de batejar el seu gos amb el nom de Pròstata, l'uròleg Antoni Puigberg, amb una vida familiar una mica moguda. En no suportar el seu fill a casa, també metge, li va llogar un pis a la Pedrera mentre cursava els estudis i la seva dona, la canària Concha Cabrera, no podia aguantar les seves infidelitats, fins al punt de comentar-li que marxava uns dies a Madrid per visitar uns familiars i el que va ser fou ingressar com a novici a les Carmelites Descalces. Val a dir que més tard acabaria a l'Índia, fent vots perpetus davant del bisbe de Bombay. I no ens podem oblidar de l'oftalmòleg Joaquim Barraquer i la seva distòpica clínica al carrer Muntaner, o el psicoanalista Emili Mira, creador dels tests psicotècnics i primer traductor de Freud a l'Estat, directament de l'alemany al català. I acabem amb en Ramon Sarró, un psiquiatre tan agosarat que no va parar fins plantar-se a Viena i fer-se psicoanalitzar pel mateix Freud. Ja veieu, uns professionals reconeguts internacionalment que han deixat un pòsit que ara veiem reflectit en la dedicació i professionalitat de tot el personal sanitari que s'hi està deixant la pell aquests dies. Vagi aquest petit homenatge per a tots vosaltres. Si voleu més informació podeu consultar el llibre Vida secreta dels nostres metges d'en Genís Cinca, Paseos por la Barcelona científica d'en Xavier Duran i la Mercè Piqueras o Juguen dames, l'aventura de les primeres universitàries, de la Betsabé Garcia.